Bona tarda i gràcies. A veure, jo no m'he preparat res, però trobo increïble que l'Ajuntament no ens hagi convocat d'alguna manera prèviament amb un projecte tan enorme fet, ja ho han dit els meus companys, de la zona més tensionada, contaminada, amb soroll. No entenc com no hem tingut cap participació o cap notícia prèvia suficient com per poder entrar dintre. Jo no vull entrar tècnicament en el tema del soroll que s'ha parlat, amb el tema del pelotazo urbanístic, bueno, la requalificació, com sempre, té uns beneficis pel que cedeix, que en aquest cas és la mateixa, etcètera, etcètera, etcètera. Jo el que no entenc és que una vegada més a una ciutat que volem que sigui socialment responsable entre tots, que creixi, que tingui activitat, però que sigui verda, que sigui sostenible, que no ens hagin considerat per res. Ja està. Gràcies. Ara seria el torn del senyor Adolfo Zulueta. Hola. Sí, buenas tardes. Bueno, soy arquitecto. Hago dictámenes, informes periciales para el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. Yo estuve en la última sesión aquí presente y la verdad es que salí muy decepcionado de las palabras que dijo el señor Valls y sobre todo indignado. Indignado porque al final no dio ningún dato plausible y todo fueron palabras y ninguna solución. A resultas del estudio económico que se ha llevado a cabo para el convenio entre la Merced y el Ayuntamiento, ¿cuál es el resultado del comparativo de las valoraciones inmobiliarias resultantes entre la valoración del solar actual de la Mercedes, valor de expropiación, respecto al solar resultante del convenio? Todo ello con el objeto de comprobar que el propietario del solar resultante no obtiene un rendimiento económico superior al equivalente al valor de expropiación de la finca actual. ¿Cómo se justifica en el convenio suscrito el aumento de techo edificable del futuro edificio de oficinas respecto a la propuesta planejament respecto a este panfleto? Porque es un panfleto, esto es pura propaganda. Aquí tendría que decir, en lugar de casa de bombes, tendría que decir edificio de oficinas de producción privada a expensas del ayuntamiento. Presentada con anterioridad por el ayuntamiento, es decir, una volumetría con un exceso de 3 plantas sótano, actualmente la Mercedes no tiene sótano, planta intermedia de instalaciones y 2 plantas oficina de más. ¿Por qué se recalifica en clave 18, volumetría específica, cuando las manzanas circundantes son un 13E? Lo que resulta una volumetría desproporcionada, con un impacto visual en el entorno que no hay que tener, que hay que tener presente. ¿Por qué el suelo destinado a equipamientos se ha desglosado en titularidad pública y privada? Esto permite al titular del solar cumplir con la cesión obligatoria del 15% del aprovechamiento urbanístico de la operación, cediendo al ayuntamiento el suelo destinado a equipamiento privado, con el resultado de que todo el suelo calificado como equipamiento pasa finalmente a ser de titularidad pública. Si se hubiera calificado desde un inicio todo el suelo de la actuación destinado a equipamiento como público, el propietario de los solares debería haber materializado la cesión del 15% en el techo destinado a oficinas y o comercio. Dicho de otro modo, el ayuntamiento hubiera obtenido gratuitamente tanto el suelo destinado a equipamiento como parte del destinado a usos comerciales. No puedo entender cómo de los 6.300 metros cuadrados de los que dispondrá este señor no se hace el 15% de cesión obligatoria. Y por contra, salen de la nada 2.100 metros cuadrados que curiosamente coinciden con el valor de cesión para hacer un equipamiento privado que luego será público. O sea, no lo entiendo. Senyor Zulueta, li he de demanar que vagi... Sí, vaig molt ràpid. I per últim, ¿cuál es la compensación de zona verde para el Eixample como resultado de hacer efectivo el convenio? Y si efectivamente se trata de calificar como zona verde los 2 parterres existentes de Avenida Sarrià, Londres, Londres y José Tarradellas, junto a la ampliación del jardín de Marco Redondo, que no tiene ni carácter de parque, y el estrechamiento de Londres entre Avenida Sarrià y Urgel, ¿esta es la compensación que vamos a tener de zona verde?
coger estos residuos diseminados y ahora les vamos a calificar de zona verde, me parece más... Bueno, es de sinvergüenza directamente. O sea, me parece una tropelía directamente. O sea, yo no sé cómo no tienen vergüenza. Señor Zulueta. O sea, tiene que haber venido con un solar con calificación urbanística aquí equiparable, pero no venir con cuatro pedazos mal situados para decirnos esta será su zona verde. Gracias. Jo els pregaria... Hem començat molt bé en el sentit de respectar els temps perquè tothom pugui parlar. Els demanaria que seguíssim en aquesta lògica i sí que els demano que no es profereixin insults i que mantinguem les formes en el debat com és sempre propi en aquesta casa. I ara li toca el torn al senyor José Font Marco. Bona tarda. Jo vaig estar aquí fa dos mesos i amb el senyor Valls ja li han fet preguntes com si li van fer fa més o menys dos mesos. Jo no sé si es veurà molt bé o no, li acabo d'entregar aquests mateixos fulls amb el senyor Valls. Això està tret de la gravació que es va fer en el mes de setembre. En el moment 29,32 de la gravació, el senyor Valls va dir a la Mercedes és baixos més 7. Es referia a quina alçada o quantes plantes se li donaven a la Mercedes. Al igual que ha ensenyat el senyor Zulueta, aquest planell o plano o com sigui, va sortir de l'Ajuntament. Es pot mirar amb calma que és planta baixa més altell i 6, que coincidiria amb el que va dir el senyor Valls. Però resulta que el que s'havia assignat, si no estic confós, el dia 5 de juliol, pel senyor David Martínez García, que si no estic confós, no, el 26 de juny, el 26 de juny es va signar. El 5 de juliol és quan es va fer la, diguéssim, es va fer públic. Si no estic confós, el senyor David Martínez és el gerent d'urbanisme de la ciutat de Barcelona. Poden veure vostès que, bueno, així a distància ja es veu que és difícil que aquí hi hagin planta baixa més 6 o més 7. Exactament hi ha planta baixa més 9 plantes i 3 subterrànies en les quals una està per sota, doble, amb la qual 11 més 4 són 15. Se'n pot contestar, perquè he preguntat a arquitectes, que el Badalot no es compta, que la planta 8 és una planta de serveis. Jo dic, perfecte, miri, si el Badalot no es compta, no la posin, posin-la a la 9 i tindrem una vista menys per sota. I 4 cap avall, si tampoc es compten, que també m'han dit que la superfície és sempre cap amunt i no cap avall, si no es compta, a mi m'agradaria tenir pàrquing a sota de casa, que no es compta. Quan li vagi bé, senyor Valls, expliqui'ns per què al setembre vostè no sabia tot això, perquè ens va dir que no sabia on estaria la zona verda, el senyor Zuleta ja ha dit on està, perquè estava en aquest full ja de l'Ajuntament, aquest estava, i per què va dir planta baixa més 7, quan s'havia assignat al juny una altra distribució, per dir-ho d'alguna forma. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara seria el torn del senyor José María Mila. Molt bé, bona tarda a tothom. Jo no em repetiré, seré molt ràpid, perquè ja els que m'han precedit ja han parlat del tema de soroll, que és un tema que em preocupava molt. Em preocupa molt perquè realment passar de tenir una zona verda algun dia a tenir el parc de bombers d'aquesta zona tan sorollosa, pensem que realment és una barbaritat. Només demanaré a l'Ajuntament que realment es plantegi el replantejament d'aquest projecte i que fem una cosa consensuada i democràtica entre tots, sisplau. Gràcies.
Gràcies a vostè. I per últim, per tancar aquest bloc, el senyor Eduardo Littmaier, que havia demanat també intervenir telemàticament. A veure si el podem... No se'l sent, un moment. Té el micro silenciat, senyor Littmaier. Ha d'obrir vostè el micro. No el sentim. Senyor Littmaier, no el sentim. Hauria de desmutejar-se. Sí, sí. A la part inferior de la seva pantalla hi ha de tenir un micro, el símbol d'un micròfon, bloquejat. L'ha de desbloquejar, sisplau. Si no, no el sentim. M'escucha ara? Ara sí. Ara sí. Endavant, 2 minuts. Vamos a ver, el ayuntamiento proclama que Barcelona debe ser una ciudad verde, afirmando que el presente y futuro de la ciudad es verde, accesible, biodiversa, resiliente y de movilidad sostenible. Esto está escrito en cantidad de declaraciones y documentos, incluidas las webs del ayuntamiento. Y estamos todos de acuerdo que así debe ser. Ahora, una cosa es el discurso oficial y otra cosa es la realidad, que es muy diferente. Los servidores públicos electos han elegido actuar en contra de los intereses de los vecinos y a favor de la multinacional Mercedes-Benz Cuadras. Y ya vemos cómo son las cosas. Todo es muy simple. Que hay una zona verde y los vecinos la reclaman, pues la enterramos con cemento y un edificio de 10 plantas. Que los vecinos quieren movilidad sostenible, pues automóviles de lujo. Que hay que luchar contra el cambio climático, más CO2, más contaminación acústica, más gases de invernadero. Y tampoco nos valen las excusas de esconder esta operación detrás de la necesidad de reubicar el parque de bomberos y la escuela para encubrir lo que es un negocio urbanístico. Ya sabemos quiénes ganan esta operación. Los especuladores urbanísticos y sus cómplices. Y pierden los de siempre, los de los ciudadanos. Mi pregunta es, ¿cuáles son las razones que llevan al ayuntamiento a legislar en contra y a espaldas de los intereses, bienestar y salud de los vecinos, otorgando una recalificación urbanística que favorece los intereses de una multinacional como la Mercedes-Benz y Quadis? Gracias. Molt bé, doncs fins aquí aquest bloc d'intervencions relatives a la parcel·la d'Avinguda Sarrià, Londres i París. I ara seria el torn del regidor per contestar. Endavant. Miraré de contestar algunes preguntes, altres no les contestaré. I en tot cas, no les contestaré no perquè no tingui interès, sinó perquè no vull cometre errors. Alguna persona, em sembla que ha sigut la primera, ha dit quan ens convocaran en una reunió per explicar-nos en detall aquesta operació. El proper 2 de desembre, a les 18:30, al centre cívic Urgell, fem el Consell de Barri de l'Esquerra de l'Eixample i el primer punt de l'hora del dia serà, bàsicament, explicar l'acord per l'ubicació de la caserna de bombers i l'escola Entensa per part de l'equip d'urbanisme de l'Ajuntament i de tots els departaments que han treballat en aquesta operació. Jo crec que en aquell moment hi haurà el senyor David Martínez, però no és qüestió de posar-li pressió al senyor David Martínez, sinó que hi haurà la gent de l'urbanisme que podrà donar respostes a algunes preguntes tècniques que avui han aparegut, que algunes les ha ser i altres no les ha ser. Aquest seria el primer tema que voldria posar sobre la taula. Segona, jo voldria recordar que aquesta és una operació important per a aquesta ciutat. Jo entenc perfectament que a vostès els hi preocupi, els hi molesti i fins i tot el generi un cert punt de decepció, ràbia o fins i tot alguna paraula que han utilitzat aquí en contra de la meva persona. Però aquesta és molt important.
I una ciutat és verda, com ha dit una persona, però una ciutat és segura. I els pàrquings de bombers s'han de posar a algun lloc. Algun lloc. No, escolti'm. Ara estic, si em permeten, ara estic parlant jo. Sisplau, deixin contestar el regidor. Hi ha certes coses a la ciutat que s'han d'ubicar a la ciutat. I ningú, jo no ho dic per vostès, I ningú els vol tenir a prop de casa seva. Però hi ha certes coses que han d'estar a la ciutat. Una ciutat és segura en la mesura que hi ha comissaries, una és segura en la mesura que hi ha sanitat, una ciutat és segura en la mesura que hi ha hospitals i també hi ha parcs de bombers. I vàrem prendre aquesta decisió perquè creiem que era la millor en termes d'interès de la ciutat. Escolti'm, puc estar equivocat democràticament, jo puc estar equivocat, però creiem sincerament que és una bona operació en termes de defensar els interessos d'aquesta ciutat. Hi ha un conflicte, un conflicte amb una sentència judicial que és que s'ha de traslladar un parc de bombers que ha d'anar a l'Eixample. No pot anar fora de l'Eixample. L'Eixample ha de tenir un parc, de bombers. I ara no discuteixo, jo no discuteixo on ha d'anar. I la Sagrera ha de tenir el seu parc de bombers. Tothom, a cada barri ha d'haver una icona de seguretat respecte a un parc de bombers. O sigui, l'Eixample ha d'haver-hi un. Ara estava el parc Joan Miró, ara es proposa en aquests moments. Però no es pot plantejar, que certes coses que construeixen ciutat, que formen part també no tan sols de les zones verdes, sinó que formen part també dels elements de seguretat d'una ciutat, estiguin en un entorn determinat. I l'Eixample n'ha de tenir. Podem discutir si està ben posat aquí o no està ben posat aquí. I l'Eixample és un lloc que té una pressió des del punt de vista de soroll i una pressió des del punt de vista de contaminació molt alt. Tot l'Eixample. Hi ha llocs que n'hi ha més. Jo ara no entraré a discutir si el lloc de l'Avinguda Sarrià és el lloc que n'hi ha més o no. No vull entrar a discutir perquè no tinc les dades i com que no les tinc les dades no entraré ara a discutir. Però és veritat que l'Eixample ha de tenir aquestes infraestructures. Ha de tenir infraestructures de seguretat i ha de tenir tot aquest volum d'infraestructures. Aquesta operació desencallava una operació que era molt important vinculada a una escola d'educació d'aquesta ciutat i també a un sistema sanitari que és el que està al costat de l'Hospital Clínic. Respecte a la compensació, perdre la zona verda. Per què m'han ensenyat aquest document? Sí, aquest document existeix. No és un document oficial de l'Ajuntament, és un document que vàrem utilitzar per fer aquesta operació i posa aquí dalt proposta de planejament. És a dir, no és un document formal. El conveni és un document formal. El conveni està publicat. No, el conveni és un document formal, però el conveni no determina les compensacions. Les compensacions vindran determinades per una modificació de pla general. I aquesta modificació de pla general tindrà que donar resposta a bona part de les preguntes que s'han fet. Des del tema de seguretat, des del tema de compensacions en zones verdes, des del tema de per què no es fa una expropiació o des del tema de la valoració. Quart tema que voldria posar sobre la taula, vull dir, perquè parlen de que això és un pelotazo. Escolti'm, qui demana aquesta operació, jo vull ser bastant franc, és l'Ajuntament qui la demana, no la demana la Mercedes. És l'Ajuntament que proposa això directament. Si ens pot agradar més o menys que ho faci l'Ajuntament. Però vull deixar bastant clar que és l'Ajuntament que fa aquesta proposta. No és la Mercedes que ve aquí i li fa una proposta a l'Ajuntament i fa una proposta de tal forma que genera un pelotazo. Jo crec que amb la modificació del pla general que nosaltres volem plantejar, hi haurà en aquells moments i podrem valorar tots. I podem valorar tots. Aquest és el mecanisme, aquest és el mecanisme legal i democràtic. Sisplau, deixi parlar el regidor, estàs contestant. Aquest és el mecanisme legal i democràtic que una societat té. Bueno, us fotem a fora. Us fotem a fora, hi ha eleccions. No facin diàleg. Regidor, continuï. Però escolti'm, jo estic actuant democràticament també com crec. Li dic sincerament, puc estar equivocat i crec sincerament que aquesta ciutat té mecanismes democràtics i mecanismes legals per donar bona part de les respostes, preguntes que avui m'han dit, algunes preguntes que jo no sé, algunes de les preguntes que vostès em fan i lògicament també vostès plantejar la defensa dels seus propis interessos. Jo ho entenc perfectament. Aquests són els mecanismes que existeixen. Que són els mecanismes que tenim com a societat, no tan sols com a ciutat. Hi ha coses que ens agraden més o menys. Però totes les preguntes que vostès han fet, des de quin és el valor de la compensació, per què es fa o no es fa una compensació de zones verdes, per què hi ha més soroll o no, si hi ha els estudis de mobilitat ho ha de tenir la modificació de pla general. Perquè aquest instrument és incomplert si no té bona part d'això. I aquest instrument pot ser atacat des del punt de vista legal i nosaltres volem fer les coses bé. Però sí que hi ha algunes coses que insisteixo que jo vull deixar clares.
Sí, vostès valoren que hi ha un pelotazo. Per mi no hi ha un pelotazo. Hi ha una recuperació d'un espai públic per la ciutat que el que ens permet nosaltres és ubicar un parc de bombers. No volem un parc de bombers, volem una zona verda, ho entenc. Però la decisió que nosaltres democràticament també prenem, creiem que és aquesta. Creiem que hi ha suficients beneficis per l'Ajuntament i per la ciutat. Parlo de l'Ajuntament i parlo de la ciutat, no parlo del seu barri, no parlo del seu entorn. De l'Ajuntament i la ciutat que justifiquen aquesta operació. I, evidentment, aquesta operació l'hem de fer de forma correcta. Per què no s'ha fet l'expropiació? Perquè l'expropiació no és tan sols única i exclusivament pagar aquesta zona verda. La zona verda no la paguem a preu de zona verda, la paguem a preu del que és el criteri d'edificabilització de l'entorn. És superior, és això. Bueno, escolti'm, ja li explicaran els arquitectes. Ja els explicaran els arquitectes. Jo crec que és així. Bueno, ja li explicaran els arquitectes. Jo no sóc un arquitecte. Jo he tingut algunes expropiacions, però escolti, no em vull posar dur. Després podran fer la rèplica. Vull posar dur amb algunes coses d'aquestes. És a dir, el dia 2 jo els hi portaré, quan dic els hi portaré, és a dir, l'Ajuntament té l'obligació de presentar-los a vostès des del punt de vista tota, donar resposta a aquelles dades que vostès demanen i que jo avui no puc fer. I els hi plantejo també que ja per fer això no n'hi ha prou amb un conveni. Ha d'haver-hi un conveni, ha d'haver-hi una modificació de pla general, ha d'haver-hi la informació necessària perquè doni resposta a aquesta modificació de pla general, perquè és la defensa legal i democràtica que nosaltres tenim com a societat, que vostès tenen davant el que poden considerar una tropelia per part d'aquest ajuntament. Ho poden considerar? No. Escolti'm, ho trobo bé, que uns considerin. Jo puc estar en desacord amb el que vostès diuen, però puc entendre que vostè considerin que és una tropelia. Doncs els explosarem tots els mecanismes i hi haurà els mecanismes suficients perquè vostès valorin si és una tropelia o no. I fins i tot si no estem d'acord amb això, doncs hi haurà un tercer que valorarà si és una tropelia. No, jo no li dic si han d'anar a judici o no, ni a més tampoc els hi vull dir que vagin a judici. Crec que nosaltres tenim l'obligació de posar tota la informació a la seva disposició. I això és una miqueta el que els hi volia comentar. I com els he dit, s'iniciarà el procediment de la modificació del pla general que hi haurà tota aquesta informació. Moltes gràcies. Podem replicar en el segon torn, que no és ara. Hem de fer la primera ronda de totes les intervencions i després tornarem a tenir torn de paraula, tornarem a fer el segon torn. En tot cas, ara hauríem de seguir amb l'ordre de paraules demanades. Hi ha un segon